Hi ha per primera vegada un compromís ferm en abordar els desequilibris territorials i construir una política de cohesió sobre els territoris que realment tingui un efecte. Sabem que no és un efecte immediat, perquè si us digués que això té un efecte immediat mentiria, i no és veritat. Té un efecte a mig i llarg termini, però efectivament els camins, per molt llarg que siguin, sempre s'ha de fer un primer pas. Bé, estem fent aquests primers passos. Així hi ha un problema de vertebració, així hi ha un problema demogràfic, i això, el reconeixement del govern d'Espanya d'esta realitat és fonamental, és important. I també algo s'haurà fet bé des del territori, que hem fet possible que així ho comprenguerà el govern. I efectivament, aquesta aposta per Castelló, que realitzarà aquesta inversió que feia referència el secretari general d'aixòs 600.000 euros en 4 anualitats, se sumarà aquests 110.000 euros que aportarà la Diputació en aquest període, i des d'ací donar les més efusives gràcies al Ministeri per a la transició ecològica i el repte demogràfic per posar aquesta atenció i aquest focus en les nostres terres i en aquesta experiència que avui així iniciem.